guapo estic. I tapa la cosa isa. Se li veu? Mira que guapo estic i quina boleta té. Ja has ficat. Lleva el cinturó, sí. Mira. No como yo no tengo que ver. ¿La boleta? La té. A no ir a formar, a hacer el calor. Ah, pero això ja va marxar. No t'han criticat ni res. Cachuela. Es local, Antes y primero. Vale, ay, ya me llevar. I afanya que tinc una mosca rodant. Aquí ha passat. Peña Maná El Barral.
Peña El Bou. Al senyor alcalde un favor jo li vull demanar que mos doni permís per les albaes cantar. Que mos doni permís per les albaes cantar. La Brusa. Allà va la despedida, va del Mata la Falcó, la manta baix del braç i en l'orella un cresol. La manta baix del braç i en l'orella un cresol. Fandango de la niña, fandango Peña El Badall. de la guerra. Cuando la niña lo pide, cuando la niña lo pide, no sabe bailar. Fandango de la niña, fandango cerca de la. Te va a dar un besito a la cámara, hombre. Aquí no te falta, no te falta, aquí no te falta. Oye.
Paco. Es que no la veo aquí igualito. Ahora cambiaré un poco más. Amore. ¿O no? Del any 2002, senyoreta María José Corella Soriano. Directiva. Donem pas a la corporació de l'Ajuntament d'Alqueries del Niño Perdido.
Tenim l'escenari quasi complet. A només ens falta senyoreta Eva Torres Palau, acompanyada per la senyora alcaldessa doña Consuelo Sanz Molés i el primer tinent d'alcalde don Francisco Javier Muñoz Gil. Seguidament abandonarà l'escenari la corporació municipal. Que vaiga l'aplaudiment per a la Unió Musical Alqueriense, mos deleita sempre les seues notes. I ja per fi, el tapís de la nostra patrona ja està acabat. Donem per finalitzat l'acte, agraïm la participació i fins l'any que ve. Moltes gràcies a tots, bones festes.